Vinc de l'Escola Marià Fortuny de Reus. La nostra escola, bueno, que teniu la façana, és una escola pública de dues línies amb dos cursos triplicats. Tenim 470 alumnes aproximadament i som un centre de màxima complexitat amb el que això comporta. Què fem nosaltres? No passa la diapositiva. Bueno, el nostre projecte neix d'una necessitat de, des de fa uns anys, vam començar el 2014 aquest projecte, en el que veiem que feia moltes activitats que eren una mica com bolets, algun mestre s'havia format en ús de dispositius mòbils, feia alguna activitat puntual, altres feien altres coses, però volíem que fos una cosa més sistèmica del nostre... És que hauria... Ara... Aquí, mireu. Nosaltres començàvem fent cosetes, ens agradava fer aquestes cosetes perquè més donàvem els resultats, però volíem que fos un sistema com a escola. Què vam fer? Ens vam reunir tot el claustre i després de molta reflexió, perquè ja sabeu que costa a vegades, el que vam fer és intentar totes aquelles coses que eren una mica reeixides i que creiem que eren importants que estiguessin en el nostre currículum i al nostre dia a dia, fer-les sistematitzades en un projecte. El Digitrans és el projecte de transformació digital de centre, com bé indica el nom, i vam començar, com us deia, aplicant algunes cosetes a l'aula. Primer vam treballar cosetes de realitat augmentada, amb els petitons, després vam començar a introduir algunes activitats amb QRs, però continuaven sent coses externes. A partir del curs 2017, ja ho teníem més de per la mà i el que vam fer és començar també a donar importància perquè creiem que era necessari introduir tot el tema de programació robòtica a l'escola. No ho vam fer perquè fos una moda, no ho vam fer perquè pensàvem que era una cosa divertida pels alumnes, sinó perquè estàvem veient i ens estaven dient des de fora que en poc temps la majoria d'alumnes haurien d'estar preparats en aquestes àrees. Llavors, nosaltres vam interpretar que com a escola, i més aviat com a escola de màxima complexitat, teníem una gran responsabilitat en això. Havíem de ser capaços de donar les eines als nostres alumnes perquè fossin competents digitalment, no només que sortissin llegint i escriure bé, que és important i super indispensable, però també la part de que tinguessin opcions de futur cap a aquestes feines que ens estan dient que d'aquí 10 o 20 anys ells podran fer i podran optar. Llavors, aquí veieu una miqueta les diferents actuacions que hem anat fent. També ens vam ficar dintre el món de l'internet de les coses, que diu, sona molt raro, però els nens ho entenen molt ràpid. Llavors vam intentar aprofitar tot el que l'entorn ens oferia, des de serveis territorials, d'entre empreses, i bueno, per ara ens està anant bé perquè els nens surten ben formats, creiem. I estem ara ja, com veieu, a l'última etapa. L'última etapa hem introduït tota la part més d'impressió 3D, estem, que l'any que ve esperem, si arriba algun dia als punts del departament, poder tindre impressores 3D i començar a treballar, perquè tot el tema del disseny i la part artística la trobem molt interessant i molt important. I, bueno, què hem fet nosaltres? El primer punt és que primer començàvem només focalitzant-nos en l'alumne, que és l'important, hi ha de ser el centre, però ens havíem deixat una mica de banda el professorat. Vam inserir-nos primer en els mestres, en el tema de la formació, en el tema de que perdessin una mica la por de provar coses noves. Qui s'hi sentia còmode les podia utilitzar, però l'objectiu no era que fessin servir tota la tecnologia, sinó que la coneixessin i si en alguna activitat els hi facilitava la seva feina o ho feia més atractiu, la posessin al servei dels alumnes. Després els alumnes, nosaltres hi som i existim perquè tenim alumnes i els alumnes són com són i hem de saber com són per donar-los el que necessiten. Què vam fer? Doncs actuacions a les aules, des de P3 fins a 6A. Nosaltres el que hem fet és temporitzar tot el que creiem que és indispensable perquè vagin, per una banda, sent competents digitals, però per l'altra també perquè tinguin aquest neguit de voler saber coses més lligades amb la part de ciències, la tecnologia. Volem, sobretot, és el que dèiem abans una mica, de ficar èmfasi en que aquestes carreres que hi haurà el dia de demà i que les necessitats de la societat les puguem... els hi donem l'oportunitat que ells també en puguin formar part. Després, les famílies, les grans oblidades. Nosaltres, els primers anys, no fèiem cap activitat, pràcticament en quant a ús de dispositius mòbils ni cap d'aquestes activitats amb famílies, fins que vam veure que, clar, nosaltres tenim els nens unes hores, després van cap a casa i l'ús que feien de mòbils
com hem dit a la tertúlia, és molt diferent del que nosaltres esperem que sigui. Llavors vam començar a fer algunes xerrades d'ús de dispositius mòbils responsables, però sempre amb les famílies. I ara els estem digitalitzant una miqueta, venen els divendres a la tarda, els ensenyem a utilitzar diferents aplicacions, o simplement entrar a la web, fer-vos un correu, coses molt senzilles, però que si ells estan mitjanament ben educats també seran un bon exemple pels seus fills. Després, a l'entorn, hem aprofitat tot el que teníem al voltant. Nosaltres, a la que veiem algun projecte o alguna activitat, fos de més curs, fos del departament, que lligava amb el que nosaltres volíem i ens podien donar un cop de mà, més o menys ens hi apuntàvem. Què hem fet? Aquí. Objectius d'aquest projecte. El que és més important, que des d'aquí no els veig bé, era sistematitzar tot el treball que estàvem fent en programació robòtica i ús de dispositius mòbils. Després hem introduït l'hora d'Steam, que ens ha anat molt bé per poder donar cabuda a tots els aprenentatges també més experimentals que trobàvem que havíem de fer al centre. Què hem fet? Hem planificat i temporitzat aquestes actuacions, hem millorat els resultats acadèmics a poc, perquè és una cosa que sabeu que costa molt. Una cosa és la motivació, que això ja ens ve de sèrie, però la part de l'objectiu aquest encara no sabem segur si l'hem aconseguit, ho sabrem, suposem que l'any que ve. I per últim, acabo. Nosaltres, ja ho veieu una miqueta, hem donat molta importància a l'avaluació perquè és important parar, mirar el que estàs fent, el que et funciona, el que no, i continuar. Per últim, moltes gràcies i no volia marxar sense donar les gràcies a tots. Primer, al meu claustre, que és el que realment és el que porta el projecte. Si cadascun d'ells no fes una de les coses que toca, no seríem aquí. Després, al departament, el Javi Sunyer, el Roger Meix, el Jan Marc, tots els que ens heu ajudat tant, la Pilar Rubival, de veritat, aprofitem totes les eines que ens doneu. I després també el Centre de Recursos Pedagògics del Baix Camp, que nosaltres no som competents digitals. O sigui, els nostres alumnes són competents digitals, els mestres comencen a ser competents digitals, però no tenim una escola digitalment competent, com ens va dir la mare ahir, perquè encara ens falten molts recursos per poder-ho arribar a ser. Llavors, una crida a veure si és veritat que aquest projecte que ens ensenyareu i ens acabeu dotant una mica les escoles es fa realitat. I moltes gràcies a tots per escoltar-me. Merci.